Si li demanes a la IA fes-me un article, creus que et llegirà la ment? Molta gent ho fa, però la IA no endevina res. Reacciona exactament al que li dius. Aquí és on entra el prompt. Un prompt no és una comanda màgica, és una conversa estratègica, una guia que marca el camí. És la recepta de la IA. Mira la diferència entre el primer prompt, escriu un post per Instagram, i el segon, actua com un copywriter expert en Instagram. Escriu un post curt, on to casual, sobre per què les automatitzacions no són de ser mandrós, amb una crida a l'acció final. El primer és genèric i el segon dona rol, context, to i estructura. I el resultat és molt millor. Dominar els prompts no és fer màgia, és saber guiar la IA amb claredat, perquè treballi com tu vols. És com passar de parlar amb un nen a parlar amb un expert. I tu, amb qui vols parlar?